Benvinguts a un nou capítol de Gastrocaravan. Avui ens dirigim a Sant Cebrià, una vila situada al peu del Montnegre d'uns 3.500 habitants. Us volem mostrar diferents punts d'interès cultural i gastronòmic, i també de lleure. Així que, acompanyeu-nos. Bona tarda. Hola, bona tarda. Puc passar? Moltes gràcies. Bon dia. Que hi és la Marta? Sí, allà, allà. Merci. Hola. Bona tarda. Què tal? Què tal? Molt bé, Tu, bé, molt bé. perfecte.